Després d'un any de reformes i canvis, el Museu de Sacre de Mallorca va obrir les seves portes el 12 de març de 2020. Entre els principals canvis realitzats destaca en primer lloc el canvi de denominació del propi museu, passant a denominar-se Museu d'Art Sacre en l'objectiu de plasmar que gran part de la seva col·lecció originàriament tenia un ús litúrgic i cultural. A més, també s'ha renovat el discurs museològic, apostant per un discurs basat en els 4 pilars fonamentals de la teologia cristiana: Jesucrist, Mare de Déu, Església i Sants, i a més l'exposició permanent ha estat concebuda com una exposició oberta i dinàmica, una exposició que estigui en constant moviment i circulació, integrant altres peces que provenguin del ric patrimoni artístic religiós de Mallorca, possibilitant així el seu coneixement, valorització i gaudi.